explicava que la veritat m'he quedat totalment allò parada en el moment que en Jordi ens ha fet el joc, que m'ha demanat que jo dibuixés alguna cosa senzilla, que no fos una casa ni un arbre, i ell ha captat el dibuix i ho ha dibuixat al moment. Però com que hem fet pausa per la publicitat i ha arribat la Pilar Ribes. Pilar, bona tarda. Bona tarda. Llavors, la Pilar els hi he presentat, han estat parlant, i la Pilar li han demanat que fes un dibuix. La Pilar ha fet un dibuix. Què has dibuixat, què, Pilar? Aquesta és la lletra psi, del grec, que és d'on ve la paraula psicologia. Sí, perquè volia dibuixar una altra cosa, però he dit no és el moment, per si de cas. Sí, no, més que res perquè diu, a veure si me l'encertarà. Clar, a veure si me l'ensenyen després. I realment el Jordi ha encertat el que la Pilar havia dibuixat, que ara no es veu, però esperem que es vegi, el dibuix que li ha fet. Ella ha dit que era una forca, però bueno, sí, és una espècie de forca, molt bé, molt bé. Al·lucinant, no? Sí, molt bé. Hi ha gent increïble. No, cada dia ens sorprenen, no? Aquí, gratament. Gratament. Jo pensava, dic, igual és que tothom dibuixa no sé què tinc. Sí. Jo he fet aquí el solet amb la cara i tal, però quan tu has dibuixat aquesta psique i de sobte ell l'ha captat... Clar, veus? Cadascú dibuixa una cosa acorde amb com és. Ah, sí? Tu que ets una dona amb llumeta pròpia, has dibuixat un sol. Jo que sóc una dona de rateta de biblioteca, la psi, vull dir, és una pena, tots ens delatem, eh? Bueno, Pilar, que avui és el darrer dia que ens trobem aquesta temporada, que marxem de vacances. Us enyoraré molt i els Mira, jo no t'he d'enganyar, jo t'enyoraré, però si t'enyoro te truco i anem a fer un beure. Tens raó. Perquè de tant en tant fer una paradeta... A veure, tu que, a part de sexòloga, ets psicòloga... És una mica farragós, sí. A vegades... Es necessita? Es necessita descansar, perquè si no acabaríem anant nosaltres de visita. Jo sempre dic que prefereixo estar al meu cantó de la taula, perquè si no, tots hem de descansar. Però bueno, guardeu dubtes i ens ho pregunteu al tornar, cap problema. Perquè això sempre ho recordem. Sabem que és un espai en el qual hi ha molt anonimat, que la gent pregunta amb molta discreció, que sempre els hi passen les coses als veïns, als amics, mai ens passa a nosaltres. I la Pilar és per això que avui el que ha fet és com una mena de llista de frases que habitualment passen per la consulta, però a més faràs com una mena de resum, no? Sí, un resum com el curs escolar, no? Sí, doncs anem a fer la devolució de l'informe de l'EAP, no? D'aquelles coses que ha passat per la consulta. Doncs ha passat de tot, no? Vull dir, sí que el gruix de les consultes sempre són les mateixes, però hi ha una gent que venen a fer alguna consulta graciosa, no? Que ve una persona a l'any que et ve amb aquella història de senyorita, jo és que la tengo pequeña. Aquestes coses de quan en quan ve, i sempre penso que sou vosaltres que me'ls envieu. Et passa de veritat? Alguna que altra vegada, una vegada a l'any, sí. A més, fa un parell d'anys em va caure això el dia dels innocents, el dia 28 de desembre. Jo estava passant visita i em vaig recordar molt de vosaltres perquè dic que aquestes són les del Cafena que m'han enviat aquí, i jo buscant la càmera allí. Però no, era un noi que francament estava apurat amb el tema del seu tamany, però bé. Però si un dia van fer fins i tot un programa especial de tamanys europeus, i segons... No, estem força bé, sí. Estem... Clar, però bueno, de quan en quan... la mitja, no? Clar, de quan en quan et ve alguna persona d'aquestes que et demana alguna cosa d'aquestes, no? O alguna noia que et ve, et fa la consulta i dius, bueno, és que això hauríem d'anar al ginecòleg, no, primer, hauríem de descartar. Però bé. A veure, quines són les patologies més comunes que arriben a la consulta? He fet un rànquing d'aquelles coses que hem vist i, a més, he contrastat amb la meva companya de Barcelona a veure si ella també tenia més o menys el mateix, i sí, fa bastant. La patologia estrella, el que més es consulta, el top 10 de la consulta a Cala Pilar, és una cosa preocupada molt pels homes, que és l'ejaculació precoç. És a dir, una cosa que ens pensem que això li passa a la canalla o li passa... No, segueix passant a totes les edats, vull dir, pot haver eyaculació precoç inicial, és a dir, una persona que mai ha controlat el seu impuls ejaculatori, o gent que per una situació estressant o per canvi de parella o pel que sigui, acaba fent secundàriament amb aquest estrès una eyaculació precoç. Això és el top 10, o sigui, molts senyors a la consulta a la Pilar. Però si passa una vegada vol dir que pot tornar a passar o pot ser un dia esporàdic? El problema és que si et passa una vegada això et crea una angoixa i un tembleque de cames que fa que... I si, això fa que... I si... I que fa por tornar-ho a provar. Clar, és com tu, si tens por de que aquí t'agafi una ennuegada i comencis a tossir, segurament te vindrà ganes de tossir. És aquelles coses que dius... Mira, acabo d'empassar per si acaso. Vull dir, aquelles coses que et fan com una mica d'angoixa, a veure si... Doncs aquestes coses acostumen a passar. Això, el top 10, els senyors, els primers. Els segons en el top 10, la disfunció erèctil, també els senyors, és a dir, tinc molts senyors a la consulta. Ja t'ho passes bé, ja? M'ho passo molt bé, perquè com que ja els conec, no? Doncs encantada. Ja dic, és que els homes tenen molt mala premsa, pobres. Tots diuen que pensen en la punta del no sé què, vull dir, tenen molt mala premsa, els senyors. I la veritat és que són encantadors. No, sí són encantadors, pobres.
Home, algun borinot també tinc per la consulta, però me'ls liquido ràpid. Però normalment la gent és molt majeta. Molt. La gent és encantadora. I a més, molts venen amb l'ultimàtum, és a dir, venen, se senten solits a la consulta, però veus la punta de l'escopeta aquí, que és la dona que els ha enviat de vés a veure la Pilar. Vull dir, això és molt divertit, no? Venen i diuen jo perquè la meva dona ha dit que... I jo, fem-li cas. A les dones sempre se'ls ha de fer cas. Llavors aprofites per alliçonar-los, Procurem. Estan una mica silvestrats, a vegades. No ens coneixen, diuen que nosaltres no tenim instruccions, però jo sempre els dic, mira, jo també sóc una rentadora, te vaig explicar com centrifugo. Llavors els expliques 4 cosetes i els hi fa gràcia. No? Llavors diuen, i com que a la següent visita et venen i et diuen que els hi ha anat força bé, volen més teca, volen més informació. Però clar, Pilar, tu parles des del punt de vista, diu, les dones no tenen informació, però hi ha vegades que simplement pregunten perquè adivines tampoc. Ja, no, clar. A veure, ells no són adivinos. I nosaltres, que a vegades ens expliquem... D'aquella manera. Sí, d'aquella manera. O sigui, seria, al top 10 estàvem a l'ejaculació precoç, la disfunció erèctil, i després ja ve el desig hipoactiu de les dones. Vull dir, després les terceres en consultar és que no em ve de gust, no... Però això darrerament està passant molt, Pilar. Sí, moltíssim. I a més això li passa a les dones que estarien en el rànquing en el 3 i en el rànquing en el quart lloc estarien els mateixos homes que també els hi passa això, que no en tenen mai ganes. I a més els homes, amb el problema de que la pressió del temps és que un home sempre ha de tindre ganes, és que jo sempre he d'estar disposat, hi ha una creença de que jo he d'estar sempre disponible. Però que és una creença, no passa de veritat? No. Les dones tenim el mateix desig sexual que els senyors, o hauríem de tenir el mateix. És a dir, si un senyor sempre diu estic apetitiu, les dones també podrien. El que passa és que com que socialment no està ben vist, és com el mirar. Tu estàs en un grup de nois sentats fent-se una cervesa de Ricard Vinyes i passen dos noies maques i totes, guai, i està ben vist, no?, entre els col·legues. En canvi, les noies, fes la prova, anem a fer un beure, ens sentem en una altra plaça i veus passar un noi maco i fas, guaita, i les altres, ja, no, també, a nosaltres també ens agrada el nervi òptic moure'l. Està ben vist. Passa que, socialment no ho acceptem molt bé. I què es recupera més, el desig sexual de l'home o el de la dona? Difícil els dos. La veritat és que és més fàcil de recuperar una eyaculació precoç, un vaginisme, una cosa d'aquestes que té com a més fonamentació per a ells fisiològica, perquè entenen més quins són els passos a seguir. I això sempre li diem a la gent, en cas de dubte, recuperar programes antics, que hem tocat tots els temes aquest any, és a dir, hem més capatxinat tema per tema el que hi ha. Doncs el que passa és això, que el tema del desig hem d'escudrinyar tant en per què aquella persona ha perdut el desig i a vegades reconèixer per què jo m'he desencantat de la meva parella o per què m'he desencantat del sexe en general. Costa. Però això, fins i tot ho vam parlar en un programa, que hi havia moltes dones que en el moment de ser mares també canvien, no? Clar, seria el mateix? Bueno, no, és un factor més, no? És a dir, a vegades les dones, quan tenim un crio, doncs estem molt per allò, perquè ens frapa molt, perquè ens cansa molt, perquè ha sigut la debacle hormonal, tot. Llavors estem per aquella cosa. Simplement, si després som capaços de ficar-li una mica d'ordre i dedicar una estona al nadó i una estona a la parella, doncs cap problema. Hi ha un patró comú amb els pacients que passen per consulta? Sí, hi ha un patró. Jo me'ls estimo molt, els meus pacients, als quals els envio un petó molt gran. La veritat és que són gent superinteressant, és a dir, a mi me tenen al·lucinada. Gent que han fet una recerca per internet tremenda, han passat per 1000 metges abans de venir a tu. Jo sempre dic, jo ho poso fàcil, no me tingueu tanta por, vull dir, ho faig divertit, és una cosa amena, no? Són gent que a nivell cultural mitjà alt, és a dir, hi ha gent que ve amb 2 carreres i un màster, que dic jo, gent molt formada, gent que de poder adquisitiu de tots els nivells, perquè quan veus que allò et falla i ho vols arreglar i inverteixes el que sigui, però la gent que aguanta també és la gent que té un poder adquisitiu elevat, perquè és una cosa que no entra per la seguretat social. Llavors la gent ha de fer un sobreesforç. I també hi ha un patró curiós, és a dir, és gent que tarda de mitja 7 anys en venir. És a dir, 7 anys? Sí. Porten 7 anys d'evolució del problema. És a dir, porten anys perdent-se pel món de la inapetència, pel món de la disfunció, és horrorós. Inclús és més fàcil que canvien de parella que no pas que vinguin a la meva consulta. És una pena. Tarden 7 anys. I de la gent que ve, tinc comprovat que només venen el 30% de la població que podria consultar-ho. És a dir, si a Lleida hi ha 100 persones que tenen una patologia, només vindran 30 al llarg de la seva vida. És una pena. Per què? És per por? Per tabú?
doncs, per falses creences de que allò no té solució, mites, bueno, m'ha tocat, jo sóc així, el meu cos no respon. Jo sempre explico l'anècdota d'una noia que me deia no, jo mai he sigut gaire sexual, jo mai... I quan es va divorciar, perquè li va passar una cosa personal tremenda, i va canviar de parella, va vindre un dia a la consulta per explicar-me que havia descobert que era una màquina. I bueno, doncs te felicito. Diu, t'ho deia, Pilar? Te felicito, fill. I jo, sí, d'enhorabona, perquè va descobrir que ella era sexualment d'una manera amb aquella parella, però quan la cosa va canviar era una cosa totalment diferent, era una altra persona sexualment. Doncs a vegades la gent ha de fer aquest clic, no?, a la seva vida, ha de fer un insight diferent i tot funciona diferent. Curiós. La cosa més difícil que t'has trobat a la consulta, Pilar? La cosa més difícil? Doncs mira, la cosa més difícil va ser una parella que estava molt, però que molt desinformada, molt vol dir al límit d'explicar, traure llàmines, dibuixos i començar a mirar coses i no podien ni mirar les llàmines, allò en plan, oh, por Dios. No sabien ni com eren els seus genitals. Que dius, això és possible? Doncs és possible. I diu, que no rentaven? Doncs mira, l'aigua que queia, que dic jo. Saps? És dur, quan te trobes una parella tan desinformada que no han anat mai al ginecòleg ni l'altre a l'uròleg, també perquè eren joves, però joves en edat de vida marítima, que diem tu i jo. Vull dir que ja teníem que tindre la cosa filerada. Però va acabar molt bé, Va acabar amb embaràs, va acabar amb una nana i va quedar molt bé. Que es diu Pilar, la nena, o què? No es diu Pilar. Vull preguntar-ho ja. Però bueno, és una cosa agraïda i a més els clients, com que suposo que es van sentir tan ben cuidats, van venir, quan van vindre a parir a l'hospital, van venir a buscar-me a la consulta perquè volien que vegués la nena, no? Clar, perquè aquesta és l'altra vessant teva, no? Que jo sé que no vols parlar gaire, però de vegades és interessant també explicar-ho. Tu ets psicòloga, ets sexòloga i treballes de psicooncòloga. Sí. I aquesta és una altra vessant molt important, entre d'altres coses perquè quan una dona passa per un problema tan gran de la seva salut com és un càncer de mama, arriba molt apurada. Sí. I la seva família també. I tu els hi dones un recolzament, Pilar? Bueno, ho intentem, entre tots els de la unitat de mama intentem que l'acollim i de fet nosaltres donem el vistiplau de que aquella dona s'ha recuperat del seu càncer de mama i que tot està bé quan també es recupera la seva vida sexual. És a dir, és un dels criteris que sempre tenim en compte perquè una dona està integralment recuperada. Això és molt important. A més, jo recordo una frase de la Pilar que diu avui estàs plorant, diu, però sortiràs rient. Sí, algun dia riurem de tot això. Doncs aquesta és la part maca de la professió, no? Jo sempre he dit que subsisteixo i tiro endavant la meva vida laboral gràcies a que potser els matins és molt dur, el treball hospitalari, però després les tardes que treballo de sexòloga en gaudeixo i ric molt. Hi ha gent que arriba a casa amb mal de l'ombro, amb mal de les mans, jo a vegades arribo a casa amb mal de les galtufles de tant riure, perquè m'enric molt amb els clients, no m'enric d'ells, però riem molt. Sí, que és molt agradable això també, no? Jo sempre dic que sí. Parlant de la cosa més dura que ha passat per consulta, el més agraït? El més agraït, el que sempre recordar-los l'últim dia que el primer dia van dir, a més com que jo ho apunto tot, ells no tenen memòria però jo ho apunto tot, no? Doncs que el primer dia van dir, no ho arreglaré, això és impossible, jo no me'n sortiré, i els recordo, doncs a vegades l'altra setmana he donat alguna que altra alta i li he dit, te felicito, bones vacances, fins aquí he arribat, al setembre res que necessita aquí estic, però recordo que al gener tu quasi bé jugues un pernil amb mi, que això no ho arreglaríem. Llàstima del pernil. Ens ho havien d'haver jugat. Llàstima del pernil. Llavors, riem molt perquè veuen que jo ho tenia molt clar i que ells van tindre el dubte aquell de dir, va, deixa'm aquesta noia que ho intenti, no, pobra? Sí. I ens n'hem sortit. Vull dir que la meva professió és d'un alt nivell de recuperació. Es recupera molta gent. Pilar, ja per acabar, perquè ens anem als bombers i al campionat internacional que van a partir del mes d'agost, que això també té el seu punt, tu no imagina't. Ens anem als bombers, tu i jo, ara? Anem. Més que anem, vindran ells. Doncs aquí me quedo, cap problema. Si vols quedar-te, jo encantada. I tant, els bombers és... Alguna anècdota, va, Pilar, per a ficar ja la cirereta al pastís? Alguna anècdota? Mira, coses divertides. Doncs algun que altre noi que té més de... Pobres nois, Els nois. Bueno, és que tinc un buc de nois molt important. Algun noi que li deia, fes-me un registre del tema dels deures que li enviava per a casa pel tema de l'eyaculació precoç, i algun que altre que en lloc de vindre a la consulta i explicar-m'ho allí és per internet un mail dient, Pilar, t'atalanto la feina, i enviar-me com a document adjunt
tots els exercicis que havia fet. Ho vaig trobar molt graciós trobar-me al meu correu electrònic, doncs tota la pauta dels 15 últims dies. Ho vaig trobar molt divertit. M'ho guardo. Pilar, moltíssimes gràcies. A vosaltres, com sempre un plaer en donar-te el meu agraïment de cor que des del primer dia ens estàs acompanyant i estem aprenent, sempre agafant apunts. I si fa uns anys feia por anar al ginecòleg, doncs ara no ha de fer por. Si tenim un problema, anar a un sexòleg. Cap problema. Vull dir que no... Sí, és molt fàcil. La vergonya s'ha de deixar a casa. Jo soc com aquí, vull dir, a la consulta, igual que aquí. Igual. És a més de veritat. Amb la Pilar, avorrir-te no t'avorreixes. No. Gràcies, Pilar. Un plaer.